Sí, el blog va néixer l'any 2015 i en principi, volia fer un llibre en el que s'expliquessin quines malalties es podien veure en diverses obres d'art. Evidentment era un llibre molt costós perquè necessitava molta reproducció gràfica i de qualitat i en principi vaig desestimar una mica aquest projecte. Sobretot que sí, que jo creia que eres camí, que escrivís un blog i que una mica era la manera de donar a conèixer la seva feina i la seva obra, i a més se li veia, tenia moltes ganes de compartir tot aquest coneixement. Bé, en principi la veritat és que gairebé no sabia el que era un blog. Gairebé vaig tenir que començar de zero. En definitiva, com dic en el meu blog, sempre he buscat la medicina en la cultura i la cultura en la medicina, intentant relacionar aquests dos grans compartiments que no sempre es pensa que es poden relacionar. Necessitem aquesta veu, necessitem també recordar que la professió mèdica sense aquest dot de cultura i d'humanisme va coixa, i també els ciutadans. Els ciutadans han d'aprofitar i han de poder xuclar de personatges com el doctor Sierra, que ens ajuden a ser millors. Vaig aprendre a escriure i expressar-me parlant de temes mèdics d'una manera que la gent m'entengués. Els metges, de vegades, parlem d'una forma una mica críptica. Hi ha gent que diu, per què els metges parleu així? Doncs per dues raons fonamentals. Primera, perquè és la forma precisa de parlar, exacta. No és el mateix dir que té una pneumònia que dir que té un refredat fort de pulmó, o jo què sé, o una feridura, o dir un accident vascular cerebral. Però això mateix limita el diàleg del metge amb el seu pacient, perquè molts metges no sabem parlar de forma que se'ns entengui. I al fer aquest article de divulgació en el Diari de Terrassa cada setmana durant 10 anys, doncs vaig aprendre a escriure de forma que se m'entengués i m'ha sigut molt útil. Un no mor mentre és recordat i m'agradaria que em recordessin com una persona que ha estat curiosa i que ha intentat comprendre el món que el rodeja, mirant enrere, mirant els aspectes històrics que són necessaris per la comprensió de l'actualitat, igual com per comprendre'ns nosaltres mateixos hem de mirar una mica la nostra biografia i també he intentat comprendre l'actualitat i fins i tot entrellocar una mica el que pot ser l'immediat futur.